Algo hi deu haver, perquè Picasso, i aquí ho tenim escrit precisament dins de l'exposició, quan li preguntaven a quin lloc havia estat més feliç a la seva vida, ell sempre dia que allà on havia sentit més feliç de la seva vida eren uns boscos d'Espanya, no? Un estiu, i es referia als ports, no? I això, és una de les coses de dir, aquí hi ha alguna cosa, no? Aquí pot ser que el paisatge i aquestes corrents tel·lúriques, hi havia un algo que feien també ser un centre d'inspiració artística. M'agrada somiar en que tinc una casa horta i veig a Sant Salvador i veig les roques de Benet i el convent, i això em relaxa, em quedo dormint com un xiquet. La cova, aquest espai en concret, era un espai que sempre em mereix un respecte pels dies, per les setmanes, pel temps que Picasso va viure aquí. Després, més tard, Josep Castell, el meu amic, va voler que, després de mort, part de les seves cendres formessin part també dels espais de Picasso. Diu, jo un dia me'n tinc d'anar, i les meves restes, què passarà amb les meves restes? Allò que la meva carcassa què es farà? Es quedarà un lloc i es podrirà i allí seran... D'alguna forma, possiblement, jo diria que és un punt de rebel·lió i diu, no. Jo decideixo sobre les meves restes són cendra i un cop més reverteixen directament en un territori. Jo formo part una altra vegada de l'aire, de l'aigua, de la terra, dels arbres, d'alguna forma. I si alguna cosa, i si algú està de recordar per mi, és en allò que jo vaig intentar aportar. Cada un bonament, modestament, en les seves limitacions. Vull dir que, evidentment que la vida condiciona l'obra que l'artista fa, però l'important és l'obra. I evidentment que les vides dels artistes, jo diria que la majoria són apassionants, que són apassionants. Sempre ho he repetit, que la carrera d'un artista és una carrera molt difícil, molt dura, i que per desgràcia molts, massa, es queden pel camí. I quan algun jove em pregunta què, jo li dic, prepareu-vos que el camí és molt llarg i molt difícil. Horta forma part de mi, és una part meva, però Calaceit també, no renuncies. La Calaceit és un altre aspecte, és no renuncia. Diguéssim a la bona taula, i la bona taula és això, és horta i és Calaceit. Jo dic sempre que la vida és un joc, i per tant, posat que la vida és un joc, l'important és que sapiguéssim jugar. I a vegades és com un joc d'escacs, que l'important és fer-lo llarg i agradable. L'usuari em preocupa molt que
provocar-lo i que entre en el meu llenguatge. Perquè si l'usuari només se queda davant de l'objecte, se'l mira i diu molt bé, molt agradable, molt ben resolt, i se'n va, doncs no sé què dir-te, és com si ens presenten al restaurant un plat exquisidament elaborat, no el mirem i el tornem a la cuina, no en disfrutem. I per tant, a mi el que em preocupa és això de que l'usuari en sigui. Si algú em diu, i si es fa malbé, si ho taco, si... Doncs no passa res, la vida és això, és efímera també. Estàvem inaugurant a Castelldefels i per allí rondàvem un xiquet de 5 o 6 anys, o 7, no ho sé exactament. I aquell xiquet que anava rondant per allí, de cop i volta em ve i em diu: «Estos llibres, quan valen?» Li dic: «Pues la veritat és que no tinc la llista a les mans». Bueno, la veritat és que no l'havia fet. Diu: «Jo puc jugar en estos llibres?» Dic: «Sí, evidentment que pots jugar». Dic: «Són per a jugar». Dic, doncs bueno, ho miraré. I desapareix, el xiquet desapareix. Doncs que un xiquet volgués ser un client meu, un xiquet de 6 o 7 anys, volgués comprar un llibre per a comprar-me'l. D'alguna forma me va trencar els esquemes, me va desfondar, no sabia què dir-li. Resumint, que després, més tard, una vegada vaig arribar a Tortosa, me vaig plantejar que en aquell xiquet tenia de tindre un llibre meu i li vaig fer un llibre exactament igual com este. Este és un llibre bessó i li vaig enviar. A partir d'esta peça naix l'escultura de Toses, l'escultura de Toses naix d'esta peça. I aquí que he fet per a Toses està, diguéssim, passant, jo no sé si un camí, no sé si un calvari, però que penso